La Carla ens presenta Art Animal, una sèrie de retrats que capturen l'essència de diversos animals. A través de pinzellades expressives i l'ús de colors vibrants, l'artista busca transmetre la força i la mirada única de cada criatura, convidant a l'espectador a connectar amb el món animal. Doncs jo soc la Carla Paradell, vinc d'Igualada i he viscut uns 7-8 anys a Girona i per això tinc aquest vincle amb l'estació i per això em podreu veure aquí al Mostra Art d'aquest any. La meva proposta artística, a veure, el nucli principal de totes les meves obres és l'animal, o sigui, no hi ha paisatge, no hi ha figura humana, simplement de moment és l'animal. Potser més endavant canvia, però de moment és el que podreu veure també a l'exposició i el que fins ara estic fent. Llavors, porto tot just un any dedicant-me a vendre la meva obra, és a dir, pinto des que tenia 2 anys, pinto i dibuixo des que tenia 2 anys, però fins ara no he considerat que... no li he donat el valor que té l'art per mi i de moment el que m'han demanat més són animals, o sigui, són mascotes, gats, gossos de la gent, ja sigui perquè potser ha mort l'animal i volen tenir-ho com un record més permanent més enllà de la fotografia, o, per exemple, per tenir això, que l'animal evidentment segueix viu, però volen tenir aquest record amb la pintura, que al final és una art que també té un valor diferent. Per ara sí que són tot encàrrecs, llavors tampoc no hi ha molta creativitat darrere, perquè al final em ve una foto donada i llavors jo he de captar una mica l'essència d'aquella foto, d'aquell animal i plasmar-ho en la pintura. Sí que més enllà, ara també estic treballant en una sèrie que també la figura animal és la protagonista, però va una mica més enllà de no pas... O sigui que no només calcar l'obra. Llavors seria una mica transmetre tots els valors o totes aquestes característiques que tenen alguns animals, transmetre-ho amb l'obra. Sobretot en la mirada també, que és un dels elements que potser predomina més en els meus quadres. I seria una mica que tu només veient aquell animal et pugui arribar a aquestes característiques que té. Llavors, dic el lleó, per exemple, perquè a mi és un símbol que m'ha acompanyat en moments més difícils, potser de la meva vida, que m'ha faltat aquesta valentia o m'ha faltat aquest coratge per tirar endavant en alguna situació i ho he fet servir com a símbol i m'ha acompanyat sempre. Llavors jo penso que no només em passa a mi, sinó que li passa a molta gent que té algun animal totèmic o algun animal com de referència que l'inspira o li aporta aquestes característiques que necessita en aquell moment de la vida. Doncs el que podreu veure al Mostra Art és un recull d'alguna de les obres que he fet al llarg d'aquest any, del 2024, que són aquests retrats animals, i una o 2 obres de la meva nova sèrie que estic en procés. Jo penso que al final l'art parla d'un mateix, o sigui, quan tu crees no només l'art en qualsevol cosa qualsevol acció que prenguis a la teva vida, parla de tu mateix i conté la teva essència d'alguna manera. Llavors, jo em considero una persona sensible, una persona una mica vinculada també amb aquest món més intuïtiu, més d'amor pels animals, per la natura. Llavors jo penso que tot això es transmet en l'obra i és una mica que el que la persona que la compra, que diguéssim, o la persona que la veu, li arriba, d'alguna manera. Doncs jo li diria a algú que es vulgui dedicar a això, que cregui en ell, que cregui en la seva obra, que li doni el valor que té, que la dignifiqui i que el primer que ha de creure en això és un mateix per després que els altres, o sigui, poder-ho transmetre amb els altres i que els altres també creguin en allò que estàs fent.